és el moment en què l'autor confés del crim del Port de Pollença és conduït a la presó. A les 3 del capvespre i després de romandre 6 hores en dependències judicials, la Guàrdia Civil l'ha traslladat directament al centre penitenciari de Palma. La jutgessa li imputa un delicte d'assassinat per haver mort presumptament la seva dona a ganivetades. El detengut ha prestat declaració al jutjat d'instrucció número 2 d'Inca especialitzat en violència de gènere. Se li imputa un presumpte delicte d'assassinat i la jutgessa ha decretat per a ell presó provisional sense fiança. Mentrestant, la Guàrdia Civil ha obert una investigació interna per esclarir si es va cometre alguna errada en el protocol que s'activa davant un cas de violència de gènere. 5 hores abans de ser assassinada, la víctima havia acudit al quarter del Port de Pollença visiblement alterada, però 40 minuts després se n'anà sense interposar cap denúncia. Lo que le puedo garantizar es que la Guardia Civil abrirá todo el procedimiento que sea necesario para saber qué ha sucedido, por cuanto que denuncia como tal no ha existido y por lo tanto hay que averiguar qué haya podido suceder o si ha fallado algo, depurar les responsabilitats que sean necessàries. Una desena de veïnats varen presenciar el crim que tingué lloc al balcó de la casa a plena llum del dia. Aquest alemany, que treballa en un establiment pròxim, va ser l'únic que pujà al pis a auxiliar la víctima. La gent abajo solo mirar, y seguro con móvil mucho hablar, pero nada más. Nada más. Y yo después, un poco minutos, yo grito a la gente, yo necesito ayudar. En breu es prendrà declaració el comandant de guàrdia i els agents que la matinada de diumenge varen atendre la víctima al quarter de Pollença.